qui tenim aquí? Oh, com estem? Amb Maese Cantizano. Què tal? Què tal? Bueno, que ja veiem que anem una mica lluç. no, però el veig aquí molt puesto, He fet un curs de l'Impavic. Has fet un curs de l'Impavic? Sí, de fer pa amb tomàquet, una classe magistral. Avui ens fas una classe magistral de pa amb tomàquet? Ens dirà bé, perquè ens haurem de cuinar, sabés. La tindreu. Cantizano, les càmeres són seves. Això no m'ho perdo. Expliqui-m'ho bé, perquè jo sóc molt Poc a curt. poc, Se sent bé, diu en Garriga? Sí, no? Diu que sí? Diu que et rasca. Rasca? Rasca el micro. Què Rasca el micro. Hòstia. Poseu-li bé. Ja ho posem bé. Sí, Ja te'l posa bé ell. En Garriga ho soluciona tot. En Garriga, jo per mi, cada dia se sembla més amb en MacGyver. Us has recordat aquell que amb un xiclet i un bolígraf clip, feia no? una arma nuclear? Sí. Ara. Doncs bé, Aviam. una setmana d'ardua feina m'han... Però explica't bé, perquè jo... A veure, com s'agafa el tomàquet? S'agafa Què és? llesca de pa típica. Llesca de pa típica. Típica, eh? Tòpica. Tòpica i típica, Ah. que era amb la Què més? seva molla, Què amb el més? seu Què més? color. Aviam, el pa ha de tenir molla i... Sobretot molla. Si no, malament cau tot per sota. No pot ser això. L'has tallat tu o no, Cantizano, per això? O a la màquina? No, la màquina ja s'ha notat aquí. Compte, perquè si no es trenca l'estructura molecular del pa. Això ho vaig llegir un dia. Tu ets de ciències, eh? Sí, ho vaig... Sí, que consistència. S'agafa el tomàquet, S'agafa el tomàquet i es fot un tall així... es fot. Vale. Bueno, es fa. Es fa. Longitudinal, Longitudinal. s'agafa de llesques, de llesques time, no? Parlem anglès, no? Sí. Amb estil Obama, no? I es Es pinta. comença a rastregar, de punta a punta. Ras. Ensenya-me'l al No Boguer. m'estan enfocant. Ensenya-me'l al Boguer, home. Ensenya-me'l. De dalt a baix, d'esquerra cap al centre, cap a la dreta, tornem al centre i vinga. Pinta. Aquesta és la manera Però tradicional, això no pinta, no? això no pinta. Bueno, sí que el tomàquet també. Això és la manera tradicional, no? El maestro Miyagi. Tercera, Pinta, polímera. pinta-me. Pinta, sí que pinta aquest tomàquet. Sí, no? I queda consistent, queda repartit. Queda maco. Queda- Perquè quina llesca més maca, no? És que maca. T'has rentat les mans, Cantizano? No. Això forma part del I procedim a ficar perdigons. Atenció, comentari de la codina. Aquest tomàquet, agafa't el micro, aquest tomàquet s'està triant tipus amanida. Clar, no tots els tomàquets són per fer pa amb tomàquet. I l'hauria d'haver tallat. Podeu enfocar-la? Aviam, enfoqueu-la. Enfoqueu-la i explica com talla el tomàquet. Què fa així? L'hauria d'haver tallat així Clar. i no així. Té raó. Però aquest home ens ve aquí a fer una classe, una masterclass. A mi el que m'han ensenyat. Home, això... A mi el que m'han ensenyat. Hi ha discussió... La polèmica, Ágora. Atenció, que avui s'està guanyant el sou. El mestre Miyagi ens diu que s'ha de tallar longitudinal. Tallem-lo bé. Longitudinal. Vostè calli que és analista polític. Diu que no, diu la codina, diu no, perquè s'ho queria més de l'altra manera. Talla-ho de l'altra manera. L'altra manera, No. Ell té la masterclass. Ah, vale. Ell ve a fer aquí una reinvenció. És com... Està creant. Està creant. És creativitat pura en Cantizano. vale, tenim la clàssica. Què més? Tenim... Hòstia, oli, és veritat, sí senyor. Ja se n'estirava Tu has portat oli, Ell ha dit, no Pa amb patuem tomàquet. perquè ho farem de règim. Ahí està. Sí, que ja se'm nota, per cert. Sí, tot més prima. Sí? De perfil. Manera de la crisi. Pues seria ja de rotllo agafar el tomàquet, mullar-lo i guardar el restre per un altre dia, perquè està la cosa molt dolenta, Per fer una no? sopa, no? Sí. I com és que m'has portat xope? M'estic que portaria xope. Oi, no, pernil. Per mi, pensava que era Coi, un crisi. per un dia quin gasto que que faig fet, un luxe, no? dic, Però hòstia. mira, però com ho expandeix això? Clar, perquè no es pot tirar res. Quan hi ha època de crisi no es pot tirar res. Tot ben expandit, eh? Veu? Jo això no m'ho menjo ni que em paguin, eh? Tu t'ho perds. Una altra seria a la manera Zapatero. A la manera Zapatero. Aquello que l'agafes horizontal, con talante, con cohesión, con mucho talante, i veiem que no queda. Que no pinta, que és un Que no gran queda. mentider. Ahí És està. una- No queda. Això m'ha agradat molt, eh? Una altra seria Una altra, hi ha més. la Yes We Can. A Yes We Can. Se m'està per dir-ho, després Ja, ja ho com ho diu, perquè m'encanta com ho pronuncia. Yes We Can, Yes I Can, o Yes We Can. Yo puedo.
que seria mentre jures, no? Mentre vas jurant, Míta'l al weekend. Encara fa petons a la gent, aquest? Encara fa petons. Encara està aquí petonejant, diu sa mare. Jo no puc jurar a calidad si no fa una mica de pa amb tomàquet. Ah, aquí està. Ja el veus allà. Dito, dit. Bueno, és un Atenció, complicat, no, esperem. Mirem aquesta performance. Com ho faria, això? Tito, tito, bueno, seria algo així, no? Però tampoc és efectiva. No m'ha dit que aquesta no és efectiva. És etilista, és moderna, és al dia, però no, aquesta no funciona. Hi ha una altra, que aquesta és més complicada, no? Guió i tot. Que seria a la manera de l'Estatut. Atenció, a la manera de l'Estatut. Ensenya-la a la càmera. Com és a la manera de l'Estatut? L'Estatut. S'agafa Amb una càmera. l'Estatut, s'agafa Espera, l'Estatut. que ho hem d'enfocar bé, això ho hem d'enfocar bé. Aviam, a l'Estatut. Vaita, per què? Home, per què? No vagis al lavabo quan estiguin fent una performance. I què es fa? S'agafa així. Corda't. Mira, l'Estatut. El tallem, com diu la jefa. Però això qui ho fa, el Zapatero o... Això, estilo montillesco, no? Ah, Montilla. I agafem així. Estàs Fer suqui. Ah, però això és l'escut del teu país. Que suqui, On vas a parar? Clar. El que quedi de l'Estatut és per nosaltres. Bueno, veiem que queda una mica negre, com tot això. Queda molt negre, això. Queda molt negre, com molt negre. No és Queda recomanable. més negre que l'Obama, això. No és recomanable. Això sí que m'ho menjo. Això sí que és... I ara, l'última... Encara n'hi ha més, una més. pensar, no? A l'Ovila de Badal. El Vila de Badal. Ai, ara. Atenció. Atenció. És amb classe, Un moment. Redoble de tambor. és amb estil, bueno, com fa ell, no? Quan baixa del cotxe amb aquella melena al viento, se la fa així. Mira, torni, que no estava sortint, això. Aquesta performance ha de sortir, sisplau. Fem-ho, s'ha de veure tot el concepte. Això és el conceptual, Bernils. Perquè m'enteneu, no? L'entenem. Perquè quan ell baixa del cotxe i fa aquell toque de melena que fa així perquè jo lo valgo, no? Pues s'ha de fer el tomàquet longitudinal. Com? Longitudinal. Derecha, más que izquierda, derecha. I se li fa el toc Vila de Badal, que és una mica de gomina perquè quedi ben consistent el cabell. M'està començant a fer fàstic ja, fins i tot, Saps? Així s'agafa el tomàquet i d'allò. I queda tan maca. Bona cuina. Bona cuina i bon impedit. Jo crec... Excepcional, aquest pa tomàquet, Hi ha moltes maneres, però ja tu he No, retallat. tens més maneres, també? Bueno, la veritat és que no. Jo crec que hauríem de felicitar el maestro Miyagi d'aquesta performance, d'aquest aprenentatge. I recordeu, que hem tingut esquerra, avui. dreta, esquerra. No, està molt maco. Jo crec que sí, no? Sí, no? Molt instructiu i educatiu. Això, molt instructiu i educatiu. Un aplaudiment. Un aplaudiment.